El local de l'Associació de Veïns de Sant Cristòfor i Masbernat s'ha quedat petit aquest dijous al vespre a la presentació oficial del moviment ciutadà No és un vial, és un carrer. Més de 200 persones van assistir a l'acte on es va explicar els motius que han portat a la creació de la plataforma i els propers passos que seguirà. Els seus integrants, a diferents barris propers a l'Avinguda Sant Jordi d'Olot, al carrer Portbou i altres indrets, no volen que aquesta via actuï com a variant i denuncien que el trànsit que absorbeix aquest punt de la ciutat els comporta importants greuges a nivell de salut i de qualitat de vida. Resumeixen les seves reivindicacions en un decàleg, on demanen mesures de pacificació del trànsit, que reguli el pas de camions per la ciutat i s'impulsin de forma immediata les obres de la variant d'Olot. Hem resumit les nostres reivindicacions en 10 punts, que bé, hi ha gent que diu que és com una mena de carta als Reis, però nosaltres és una cosa molt seriosa i que creiem que fa molt de temps que convenia posar sobre la taula. Durant la presentació, la plataforma va anunciar que el proper dia 3 d'abril, a les 6 de la tarda, tallaran la carretera, justament el dia en què es commemoren els 10 anys de l'obertura dels túnels de Bracons. Doncs està previst el dia 3 d'abril, que és dimecres de la setmana que ve. Llavors hi haurà la convocatòria, es convocarà a tothom en allà al Parc Espunya. I llavors a partir d'allà decidirem a veure què fem i on anem. Precisament aquest dijous l'Ajuntament d'Olot ha iniciat els treballs de reparació del ferm de l'avinguda, una inversió de 50.000 euros que la plataforma considera insuficient.